Va molt bona nit. El pla de mandat del govern municipal presentat avui espera ser el del final de la crisi. Recull 5 prioritats polítiques que es concreten en 112 compromisos. Destaca l'increment dels recursos per a situacions d'emergència social i un pacte ciutadà per la neteja i la recollida selectiva. Us expliquem més detalls en uns moments, abans d'altres temes, al sumari. Des de la Comissió de Transparència es proposa la creació d'un registre de grups d'interès de l'Ajuntament i del seu sector públic. Es tracta d'una proposta d'Esquerra Més amb el suport de la resta de grups. Ja està en marxa la tercera edició de la Marató de Donants de Sang 2.0. La campanya vol aconseguir més de 7.000 donacions extra entre demà i el divendres 22 de gener. José Luis Duque s'estrena com a entrenador del Terrassa contra el Paralada, cué de la classificació. L'objectiu és sumar punts per no allunyar-se més de la zona de play-off. El Centre Cultural estrena una de les mostres més importants d'art contemporani a Terrassa. Es tracta de la primera exposició antològica de l'artista terrassenc amb més projecció internacional, Xavier González Arnau. passar de la resistència activa a la reactivació econòmica. Amb aquestes paraules, Jordi Ballar ha presentat avui el pla de mandat per als propers quatre anys. Un document que recull les principals línies d'actuació de l'Ajuntament i on, a més de la lluita contra l'atur, la justícia social i la participació ciutadana seran grans protagonistes. L'equip de govern ha presentat aquest divendres el pla de mandat per als propers quatre anys. El document s'ha fet públic sis mesos després de la signatura del pacte sociovergent, que es va rubricar al juliol. Potenciar l'activitat econòmica per reduir l'atur i crear ocupació. Garantir la qualitat de vida, la justícia social i el benestar. Millorar el model urbà de Terrassa i afavorir la mobilitat, la sostenibilitat, el manteniment i la neteja. Facilitar la participació, implicació i col·laboració de la ciutadania en el govern, així com renovar l'administració social i finalment projectar la ciutat al món i enfortir la seva capitalitat. Aquestes són les cinc prioritats polítiques del pla de mandat que es concreten en 112 compromisos. L'alcalde, Jordi Ballart, ha manifestat que el principal objectiu és que aquest mandat sigui el del final de la crisi a la ciutat. Volem que Terrassa passi de, de la resistència activa a la reactivació. Ha arribat, per tant, el moment de, de construir, el moment de, de crear, de consolidar una ciutat més forta amb unes bases més sòlides, amb justícia social i, com deia també, en participació, eh, amb la participació activa de la ciutadania en tots els àmbits eh, possibles de la ciutat. Per la seva banda, el soci de govern, el portaveu convergent Miquel Samper, ha anunciat que la propera setmana es farà pública una diagnosi sobre la situació de la ciutat a nivell de promoció econòmica i industrial. Es tracta d'un ampli document que detalla l'estat i l'oferta de bolígons industrials però que també apunta a les possibles àrees d'expansió i que vol ser el punt de partida d'un pla estratègic que vol comptar amb la màxima concertació. En el primer trimestre, de, perdó, semestre d'aquest any, haurem de tenir ja ben clar cap a on tirem, quina és realment la línia que volem marcar a nivell d'estratègia d'estratègia de promoció econòmica. I torno a dir, parlem de el model de sol industrial, parlem del model d'empresa, parlem absolutament de tot reitero que es busca una màxima transversalitat. Del conjunt de compromisos anunciats, destaca l'increment dels recursos per a situacions d'emergència social, així com l'elaboració d'un pla local d'acció sobre aquest tema. També es vol impulsar un pacte ciutadà per avançar cap a un servei de neteja i de recollida selectiva més eficient i de qualitat. A més, està previst un nou districte, el Seté, a Camparallada i les Fonts, així com obrir el debat sobre la revisió del planejament urbanístic de Terrassa. Una altra promesa és dotar als Consells de Districte de recursos econòmics de gestió i decisió pròpia. I sobre un dels temes més rellevants de l'any, el futur de la gestió de l'aigua a la ciutat, cap novetat de moment. D'altra banda, una de les novetats del pla de mandat presentat aquest divendres és que se sotmetrà a exposició pública durant un mes perquè la ciutadania hi pugui fer aportacions. Es podrà consultar a la seu electrònica, als centres cívics i oficines d'atenció ciutadana i al web municipal. Per enviar les propostes, fins al 27 de febrer s'ha habilitat un correu electrònic i s'està ultimant una aplicació per al mòbil. Pensem que és un salt també molt important d'implicació de la ciutadania, de, de donar resposta a aquesta demanda ciutadana de regeneració democràtica i que creiem que aquestes sessions contribueixen i que sense dubte nos milloraran també el govern i la sensació del ciutadà de ser partíceps de les actuacions que es porten a terme a la nostra ciutat. Un cop tancat el període, es valorarà tota la informació rebuda per incorporar les demandes més adients a un document definitiu que es faria públic al març. A més, al pla de mandat s'afegiran posteriorment plans d'acció municipals anuals pels quals també s'habilitarà un procés obert a la ciutadania. No deixem el consistori perquè la Comissió Informativa de Transparència proposa crear un registre de grups d'interès de l'Ajuntament i del seu sector públic. S'entén per grups d'interès aquelles persones o organitzacions que treballen per compte propi i fan activitats que poden ser públiques. La comissió ho proposarà al ple. La Comissió Informativa en matèria de transparència celebrada aquest dijous Proposarà al ple la creació d'un registre de grups d'interès a l'Ajuntament de Terrassa i del seu sector públic. Es tracta d'una proposta del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres, que ha rebut el suport de la resta de grups municipals. S'entén per a grups d'interès aquelles persones o organitzacions que treballen per compte propi i porten a terme activitats susceptibles d'influir en l'elaboració i l'aplicació de les polítiques públiques. L'objectiu d'aquesta iniciativa és identificar i donar coneixement públic d'aquestes persones o entitats que realitzen l'activitat d'influència o intermediació. La mesura estableix les obligacions a les quals estan subjectes, entre d'altres, acceptar i complir un codi de conducta. El registre serà públic i gratuït i el seu contingut estarà accessible al portal de la transparència municipal. S'hi publicaran els contactes i reunions d'aquests grups d'interès amb regidors, partits polítics i assessors, així com amb personal eventual i treballadors municipals que exerceixen funcions directives. També s'informarà sobre els actes que promoguin i les seves aportacions a iniciatives del consistori. Alhora, les autoritats i treballadors públics també estaran obligats a donar compte dels contactes i reunions amb els grups d'interès. Des d'Esquerra Més, destaquen que tot i que la inscripció a aquest registre serà voluntària, la seva creació atorga un nou marc de transparència als representants públics i a les entitats de la ciutat. Dilluns, diverses obres d'asfaltat provocaran talls de trànsit a dos punts de la ciutat. Un tall serà el carrer Terque, entre la carretera de Rellinars i l'Avinguda de les Arts. L'altre es produirà a dos trams del carrer de Prat de la Riba. En aquests punt, en aquest punt de Prat de la Riba, al barri de Vallparadís, els talls duraran fins dijous. Les obres obligaran el desviament per altres carrers. I continuem parlant d'obres, en aquest cas, de millora a l'Avinguda de Béjar per reordenar algunes parades del Mercadal dels dimecres. Es pavimentarà el terreny per aconseguir un ús més racional de l'espai. Anivellament del terreny, reducció de la pols, més arbres que portin ombra i la modificació de la ubicació d'alguns fanals per adequar-los a la normativa. Són algunes de les millores que es volen aconseguir amb les feines que s'estan fent en un tram del passeig central de l'Avinguda de Béjar. L'objectiu final és permetre uns usos més racionals de l'espai i facilitar la reorganització d'algunes parades del mercadal de Martí Lomà. La intervenció inclou la pavimentació d'aquest passeig central, des de la carretera de Matadepera fins al carrer de l'Alguer, quatre illes. En les tres primeres se substituirà l'actual paviment de terra per un material asfàltic de color. A la quarta s'adequarà el paviment, però no es canviarà. Paral·lelament, el projecte inclou la retirada dels arbustos que hi ha actualment, que seran substituïts amb la plantació d'una segona filera d'arbres. Les feines duraran un mes i mig. L'activitat comercial no s'aturarà perquè les obres es paralitzaran els dimecres al matí sí que n'afectaran la circulació viària. Es tallarà el trànsit als carrers del Consell de Cent i de Tramuntana per garantir la seguretat dels treballadors. Les obres han estat encarregades a l'empresa Construcciones Jordi Riera Societat Limitada i compten amb un pressupost de gairebé 158.000 euros. Màrius Eres ha mort a l'edat de 94 anys. Medalla d'honor de la ciutat del 2014 i terracent de l'any el 2001, Eres va ser una persona clau en els moviments associatius cristians i va ser reconegut per la seva trajectòria cultural i cívica. El terrassenc Màrius Heres va morir dimecres als 94 anys. Va ser una persona clau en els moviments associatius cristians i va rebre la medalla d'honor de la ciutat en reconeixement a la seva trajectòria cultural i cívica l'any 2014. També va ser distingit com a terrassenc de l'any el 2001. En el camp de l'activisme cultural i cristià és remarcable el seu paper actiu en el món de l'escoltisme, la seva col·laboració amb el monestir de Montserrat i el compromís amb el cooperativisme, l'educació la gent gran o la solidaritat. Va destacar especialment com a promotor del concurs bíblic en el qual participen milers d'estudiants de primària i secundària d'arreu de Catalunya. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, ha expressat el seu condol per la seva mort en un comunicat. Ha dit que Terrassa i Catalunya perden una persona amb tanta energia com modèstia, un home de profundes conviccions humanistes i cristianes, incansable promotor d'iniciatives culturals i socials i profundament respectat i estimat pels seus conciutadans i conciutadanes. El seu exemple, ha afegit, continuarà sent un magnífic referent per a les futures generacions de terrassencs i terrassenques. Un projecte de lluita contra la pobresa i exclusió social de gent solidària ha estat guardonat amb 3.000 euros pel Gremi de la Construcció del Vallès. Des que lliura el premi fa més de 10 anys, el Gremi ha fet donacions solidàries per valor de 30.000 euros en projectes socials. L'entitat Gent Solidària ha rebut aquest divendres el Premi La Solidaritat que atorga cada any el Gremi de la Construcció del Vallès. Són 3.000 euros que li serviran per reforçar el projecte guardonat subministrar berenars equilibrats a una cinquantena de nens i nenes de Can Anglada en casals extraescolars. L'entitat també ajuda unes 200 famílies al mes amb la seva aportació al rebost. El projecte de lluita contra la pobresa i exclusió social de gent solidària ha estat seleccionada entre els 10 que s'han presentat, gairebé tots d'entitats de la comarca. Hi ha un grup de voluntaris que estan doncs, fent reforç escolar en els nens, de, de, nens quan surten de l'escola van allà fer, i van de, detectar que hi havia el, la problemàtica de manca d'una alimentació sana en aquests nens. Molts d'aquests nens només fan l'alimentació sana a l'escola i després doncs, a la tarda es trobaven doncs, que, no, que ja el sopar ja ens doncs, el fan molt magre, doncs ens van demanar si podíem un dia a la setmana doncs, facilitar-los un, un berenar la gent que treballa directament amb gent necessitada, però necessitada de primera necessitat, vol dir doncs, amb gent amb exclusió social, nanos amb, amb carències de menjar, de llum, de poder avançar i de tenir una necessitat com bolquers i també famílies que no tenen absolutament res, no? que estan a la pobresa total i que tenim gent d'aquestes dintre de la ciutat. En les tres darreres edicions, el Gremi de la Construcció del Vallès ha donat el premi al restaurant La Trobada, al Centre de Rehabilitació de Marginats de Sabadell i el rebost solidari de Sabadell. Des que lliura el premi fa més de 10 anys, el gremi ha fet donacions solidàries per gairebé 30.000 euros en projectes socials. La tercera edició de la Marató de Donants de Sant 2.0 ja és en marxa. Amb l'eslògan La sort de donar sang, la campanya vol aconseguir més de 7.000 donacions extra entre avui i divendres vinent. Tot plegat per remuntar les reserves després de les festes de Nadal, el moment en què els estocs són més baixos. A Terrassa les donacions es poden fer al banc de sang de mútua. Es calcula que una de cada cinc persones necessitaran sang o algun derivat al llarg de la seva vida. Per això, aquesta edició posa l'accent en els receptors que es converteixen en ambaixadors de la Marató 2.0 i dinamitzaran l'esdeveniment a través de les xarxes socials. Sí, Moment per repassar l'actualitat esportiva i avui divendres, com sempre fem els divendres, comencem parlant del Terrassa i del partit que té aquest cap de setmana. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Si sí, hem de parlar d'aquest Terrassa, que té un partit a priori eh, còmode, dic a priori, però amb tots els condicionants que hi ha hagut al llarg de la setmana toca parlar de la, ja gran, novetat, de la gran novetat. Diuen que entrenador nou, victòria assegurada. Veurem si diumenge es compleix aquest tòpic de l'esport en l'estrena de José Luis Duque a la banqueta del Terrassa. Els agrencs visiten el CUE al Paralada amb l'objectiu de no despenjar-se més del pleu de Sens. José Luis Duque serà la gran novetat en l'expedició del Terrassa que aquest diumenge visita el CUE al Paralada. El nou tècnic continua paulatinament modelant l'equip al seu estil de joc al llarg d'aquesta setmana. Tot i l'enrenou que s'ha muntat amb la destitució de tot el cos tècnic, Duque ha vist una plantilla molt receptiva i disposada a capgirar els últims resultats per no despenjar-se més del play-off ara a 4 punts. Nosotros hemos estado hablando ya un poquito de lo que queremos, ¿vale? no, no es que digamos vayamos a hacer barbaridades de lo respecto a lo que había anteriormente, y la plantilla receptiva totalmente y bueno y preparada para, para trabajar. Al final son jugadores de fútbol que entienden de fútbol y el domingo van a salir a competir al 100% seguro. El Paralada porta vuit jornades sense conèixer la victòria amb un balanç de sis empats i dues derrotes que l'han conduït a l'última posició. De fet, són massa els punts que ha deixat escapar del seu camp, però la darrera jornada va treure un valuós empat a zero a Granollers. Tot i la delicada situació dels empordanesos a la classificació, el Terrassa no els ha guanyat mai i a la primera volta només va poder empatar a zero a l'Olímpic. Precisament Duque considera que l'última posició no reflexa la qualitat que té el seu rival i a més assenyala que el seu equip s'haurà d'adaptar als factors que envolten aquest partit. Peralada està vivint una situació que jo crec que no pertenece a la qualitat de la plantilla i al futbol que hace, però bueno, salir de abajo sempre cuesta, però és un equip que treballa molt bé i que està molt bé treballat tàcticament, campo césped natural, eh, como corra un poquito de aire, ellos están más acostumbrados a ese tipo de, de climatología a lo mejor que, que nosotros, eh, Terrassa trabaja en, digamos, en un campo muy amplio, pero la edad no es tan amplio, bueno, es que son, digamos, eh, características que hay que tener en cuenta. Marc i Uri Serra són baixa per lesió, Javi González per sanció i Samu tampoc hi serà per problemes laborals. La gran novetat podria ser el retorn a la convocatòria del porter Pau. El partit, que començarà a les 5 de la tarda, serà dirigit per Arnau Llopar Carbó i es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa. Més coses, l'assessoria a Vallparadís s'haurà de conformar en lluitar, com a molt, pel cinquè lloc a l'Europa Cap de Corsbol que s'està disputant a Budapest, a Hongria. El conjunt de Miguel Ángel Tobaruela, que aspirava a classificar-se per les semifinals, ha perdut aquest dijous amb el Breno de la República Txeca que ha barat el pas en la lluita per les medalles. Aquesta tarda, però, el Vallparadís s'ha desfet del Pegasus alemany per 23 a 18, un triomf que li permet aspirar al cinquè lloc la millor classificació aconseguida fins ara pels agarencs. Per aconseguir-ho, ha de derrotar demà a les 12 del migdia el Trojans d'Anglaterra. Sí que hi ha moltes probabilitats de que viatgi cap a Terrassa els títols d'hoquei sala del Campionat de Catalunya, ja que hi ha una àmplia representació agrenca tant a la competició masculina com a la femenina. Durant aquest divendres a la nit i també al llarg de dissabte al matí es jugaran els últims partits de la fase de grups i se sabran quins són els semifinalistes. Atlètic i Club Tenis Les Fonts lideren la classificació al grup 1 i 2 de la competició masculina mentre que el Club Deportiu Terrassa ocupa el primer lloc en la femenina. Les finals del Campionat de Catalunya es disputaran diumenge al Poliesportiu Municipal Gornal de l'Hospitalet de Llobregat. A dos quarts i cinc de dotze tindrà lloc la final femenina, mentre que la masculina serà a la una de la tarda. L'Atlètic és el vigent campió de les dues competicions. Els prolegòmens a la celebració de la 17a mitja marató de Terrassa i de l'onzena cursa Sant i Centelles del proper 24 de gener tenen continuïtat aquest vespre amb el seu acte central. La seu del BBVA està acollint la presentació de la prova, on hi assisteixen més de 300 persones entre autoritats, patrocinadors i alguns dels atletes que són caps de cartell per la cita atlètica més important que hi ha a la nostra ciutat, com Carles Castillejo. Com ja és habitual, durant aquesta vetllada s'estan donant a conèixer les novetats més destacades i també es coneixerà el guanyador del Premi Noel Otero. Com és tradició cada any, l'Associació Esportiva en Mitja Marató tota de Terrassa fa aquesta distinció a una persona o entitat molt vinculada a la mitja en reconeixement al seu treball. Fos un punt de referència. Recalco el quasi per unanimitat perquè el president d'aquest jurat ets tu mateix. Doncs tot això serà a partir de dilluns quan donarem a conèixer les novetats d'aquesta 17a mitja marató de Terrassa Laura, però la gran cita, la del dia 24 de gener. Tot això i molt que donarà sí aquest cap de setmana ho donarem a conèixer el dilluns. Molt bé. però sense la teva presència. Sí, a partir de dilluns estaràs amb Francesc Novell, el company Francesc i jo al migdia. Bé, tot un plaer. No abandono ah, els a, a espectadors. Aquests, aquests, aquestes dues temporades estan aquí amb nosaltres. Moltes gràcies, eh? Joan. Vinga. El mateix. Ens veiem. Vinga. Bon Vinga. cap de setmana. Adiós igualment. L'artista Xavier González Arnau repassa 15 anys dels seus treballs en una mostra que es pot veure al Centre Cultural. Es tracta de la seva primera gran exposició antològica de l'artista terrassenc amb més projecció internacional. El Centre Cultural estrena una de les exposicions més importants d'art contemporani que es podran veure aquesta temporada a Terrassa la primera gran exposició antològica de l'artista terrassenc amb més projecció internacional, Xavier González, arriba amb l'aura de ser la cita ineludible pels amants de l'art. Vers de curs és una recopilació d'un centenar de les obres més representatives de les 600 que l'artista ha fet al llarg de la seva trajectòria en vivències i exposicions a Cadaqués, Berlín, Nova York, Itàlia i Croàcia. La mostra s'ha obert al públic aquest dijous. Fer coses de veritat, o sigui, fer coses del tot, és difícil. O sigui, vull dir, parlar de veritat o fer una versada de veritat, o, vull dir, i en el meu cas, ja que el que em reuneix és la pintura, doncs a mi que em, jo vaig cap a intentar, o no, cap a lluitar per fer un quadre de veritat abans de perdre l'oportunitat de fer-ho, no? O sigui, que el camí és aquest. O sigui, ara vaig cap aquí, que és cap a el mateix que he anat sempre. El que passa que era conscient que estava molt lluny de, vull dir, de l'ofici per fer-ho i per això em vaig concedir 15 anys d'experimentació per, bueno, per conèixer no, com es mesclen els elements. De González s'ha dit que és un personatge clau i complex, exclòs dels circuits oficials de l'art. Un artista contracultural, apassionat i que li agrada treballar sempre al límit. Un autodidacta i antiacademicista que en 20 anys va entrar en el món de l'art. L'artista Cati Pastor exposa Esfiligarsats a l'Espai Zero del Museu Tèxtil. L'obra permet veure alguns dels treballs d'aquesta artista plàstica formada a l'Escola d'Arts i Oficis de Barcelona. És una sèrie personal nascuda de la idea dels lligams que totes les persones patim al llarg de les nostres vides. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil comença l'any amb la inauguració d'una nova exposició que ocuparà l'Espai Zero. Es tracta de l'obra Esfilagarsats, de Cati Pastor, la qual permet veure alguns dels treballs d'aquesta artista plàstica formada a l'Escola d'Arts i Oficis de Barcelona. És una sèrie personal nascuda de la idea dels lligams que totes les persones patim al llarg de les nostres vides. El treball de Cati Pastor es va gestar a partir d'un projecte relacionat amb cordes, en el qual pretenia explicar el seu punt de vista, precisament sobre els lligams. Les fotografies que finalment es van desenvolupar en aquest procés i que figuren en la present mostra consten de diferents apartats en tipus de fils i colors. L'artista destaca el títol Estriptis, les quals aporten un petit gest de complicitat d'humor i color a aquesta exposició. Cati Pastor treballa diverses tècniques pictòriques i fotogràfiques. Ha exposat la seva obra a diverses ciutats d'Espanya, Portugal, França, Alemanya, Andorra, Perú i Colòmbia. Esfilar Garçats es podrà visitar fins al 16 de març, tots els dijous de la tarda i diumenges al matí, de forma lliure i gratuïta a l'Espai Zero del Centre de Documentació i Museu Tèxtil. El programa de la Ràdio Municipal al Submarí ha estat avui en directe des de la plaça Vella. Des de les 9 del matí fins a les 12 del migdia s'ha ofert un especial dedicat a la mitja marató de Terrassa. L'espai ha abordat de forma especial la prova esportiva que se celebrarà el diumenge 24 de gener. Enguany amb l'edició que fa número 17. El sumari ha comptat amb la presència, entre d'altres, del regidor d'Esports, de Ninar i del president de l'Associació Esportiva de Mitja Marató de Terrassa, David Otero. També ha participat Maria Gallego, president de la delegació local de Creu Roja, que ha explicat el dispositiu d'atenció mèdica que hi haurà al llarg de la prova esportiva. El submarí, conduït per Mariona Tomàs i Marques Ulleres, ha fet una, farà ara una aturada de dos mesos i tornarà després de Setmana Sant Santa. Xavier Martínez Perona i Jaume Cosidó Morral han estat els guanyadors del quart concurs de fotografia de la mitja marató de Terrassa. Cosidó s'ha endut el guardó en categoria lliure amb la foto Patum, mentre que Martínez ho ha estat de la categoria mitja Terrassa amb el treball resistint. L'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa havia organitzat per quart any consecutiu el seu concurs de fotografia. Un total de 52 obres han participat en aquesta quarta edició. Amics de les Arts acull tots els treballs que s'han presentat al concurs. La mostra es pot visitar fins al 28 de gener. Amb imatges d'aquesta exposició ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i a través de les xarxes socials de Facebook, Twitter i YouTube. Bon cap de setmana, que vagi molt bé i ens tornem a veure dilluns a partir de les dues de la tarda.